Nosaltres som el Kids Cluster, jo tinc la sort de ser el Cluster Manager, que és una feina nova que ha sortit fa uns anys i que sembla que té cert futur, això esperem, oi? I som una associació d'empreses amb un objectiu d'ajudar aquelles que s'adrecen al públic infantil aquí a casa nostra i que tenen presència aquí a casa nostra a innovar, a treballar plegats, a créixer, a fer negoci al capdavall. L'àmbit d'actuació, com us deia, són aquelles empreses que s'adrecen amb el seu producte o servei als infants de 0 a 12 anys i que tenen alguna presència a Catalunya. No cal estrictament que siguin catalanes ni de bon tros. Ara mateix tenim un grup bastant heterogeni, donada l'orientació del clúster. Nosaltres ens definim pel públic objectiu al qual ens adrecem. De manera que aquest clúster, que no deixa de ser una massa crítica d'empreses que s'adrecen o que tenen una tasca comuna, doncs, com que es defineix pel públic objectiu, agrupa editors, productors audiovisuals, motxileros, que es diuen alguns d'ells, fabricants de joguines, però també hi ha bufets d'advocats i algun centre tecnològic i un distribuïdor i un altre i una agència de màrqueting i algú que fa col·leccionables i papereria, agències de viatges, i el de la tele, i els dels dònuts, i el dels bolis, i més productors audiovisuals, i el que fa els columpios. És a dir, és un seguit de companyies que el que tenen en comú és això, que s'adrecen al públic infantil i que a partir d'un moment decideixen que poden treballar plegats, que poden fer alguna cosa sumant esforços. Us vull explicar només com va sorgir el clúster, quin és el model de treball pel qual ens guiem i què és això de l'orientació al mercat i en què s'ha traduït, perquè el capdavall no és tan complicat. Molt bé, pel que fa al sorgiment del clúster, i això és molt ràpid, i a l'Observatori de Prospectiva Industrial i també a les Noies d'Acció us explicaran molt bé com ha estat la política. Només us diré que fa un parell d'anys l'entorn era que ja existia aquesta política de clúster. El canvi va ser que es va decidir que un clúster, una agrupació d'empreses, es podia definir no perquè fan una cosa plegats, no perquè fan servir una mateixa eina, sinó perquè s'adrecen a un mateix públic objectiu. Això era relativament innovador en aquell moment. I es va decidir mesurar el sector. Van dir, bueno, anem a veure si aquí hi ha xitxa, anem a veure si hi ha indústria. Llavors es va contractar a una companyia especialitzada, que es diu Cluster Development, i aquests es van dedicar a comptar les empreses que hi havia a casa nostra, que tenien presència a casa nostra. I van arribar a 207 empreses, però amb nom i cognoms. Els vam anar a veure, vam parlar amb ells, els vam parlar d'estratègia, de com veien el mercat, si es relacionaven entre ells, van sumar el que facturaven, 3.300 milions d'euros, no està malament, i aleshores va ser quan l'administració va poder dir, ostres, aquí hi ha una indústria, això existeix, i es va decidir fer aquesta feina. Anem a donar impuls, anem a liderar el procés, anem a conèixer les empreses i a partir d'un moment donat que siguin elles, que s'associïn i que facin un clúster. De manera que primer mesurem, posem en marxa i a partir d'aquí ja n'hi ha un pla d'acció. Primer hi ha uns constructors que treballen i aleshores un dia m'incorporo jo, que és un dia de novembre de l'any passat. I les primeres passes van ser aquestes, conèixer les companyies, bàsicament. Seria normal que en procés de constitució de qualsevol clúster es conegui qui n'ha de formar part i què és el que espera. I això és la feina que ja d'entrada com a impuls ha fet l'administració. Com us deia, es mesura molt bé quantes empreses, quan facturen, a què es dediquen, a quin subsector es dediquen. Aquí ja ens allunyem dels codis estadístics i estem pensant en uns altres termes, els codis surten després en segona instància, i es fa una foto de com és el sector. Comencem a entendre que hi ha un sector d'empreses que serveixen al públic infantil, que hi ha una indústria, hi ha un canal de venda, hi ha un mercat, hi ha el negoci de les llicències, hi ha un seguit de serveis organitzats, i comences a posar cadascun al seu lloc. O sigui, es relacionen o no es relacionen, col·laboren o no col·laboren. Doncs sí que es relacionen, sí que col·laboren, i ho podríem fer molt més, perquè això és una indústria. Molt bé, a l'any 2009 les primeres concrecions són la posta en marxa d'un pla d'acció. Es decideix que s'han de prioritzar unes activitats de dinamització, vaja, hem de fer que la gent es conegui i facin negoci plegats, i hem de tirar endavant projectes vinculats amb segments concrets que es consideren crítics, com és l'escolar, això no se li escaparà a ningú, parlant de públic infantil. Incrementem el coneixement de mercat, les empreses no tenen estudis de mercat, no saben com es comporta el consumidor, el comprador, tothom parla de consumidor, comprador, n'hi ha molta gent que no en sap la diferència entre el que compra i el que es menja, o el que fa la llista de compra, i això és important. i, evidentment, desenvolupament de nou producte, això que deia el Joan de la innovació, que és important. Molt bé, doncs acabem el 2009, es comencen a fer ja algunes jornades, algunes sessions de treball, acabar amb l'any següent, i va ser l'estiu passat que aquests 8 van decidir, doncs vinga, ja fem ara nosaltres el relleu de l'administració, que s'ha fet fins ara, i anem a muntar una associació, un distribuïdor especialista, un editor, un que fa joguines, un altre que té un mètode pedagògic propi amb els de Lego per ajudar la gent a entendre coses que no sap explicar, el de l'escalèstric, el de l'Hospital de Sant Joan de Déu, el dels dònuts, un altre que es dedica a fer animació sociocultural a escoles i no només a escoles, que fa servir el joc per aprendre, aquests que són bastant sensibles a tot aquest tema, després s'apleguen a TV3 també, que se suma al grup i esdevenen el que és l'actual junta directiva del clúster. Aquí són els meus jefes, jo els vaig veient sovint i tal, són gent bastant normal, innovadors, amb ganes de fer negoci, vull dir que, bueno, com vosaltres, com qualsevol, comencem a sortir els mitjans i ens marquem, es marca, d'acord amb aquestes companyies, uns eixos de treball. El clúster s'ha plantejat que hem de fomentar el networking. Passo, la gent s'ha de conèixer. Això que deies del cafè. El cafè és car o és barat? Baratíssim. Ja, bueno, i no explicaré-ho al gin tònic, que deies tu, però que és el pla B, quan faig el cafè i el gin tònic, però en el cas és que s'ha de fomentar d'alguna manera que la gent es conegui. Clar, això és quan el negoci ja prospera, és purament això. Però després hem de fer negocis. Hem de reforçar la competitivitat de les empreses. Dins el que és el pla estratègic del clúster, es va arribar a la conclusió, s'ha de conèixer el mercat. Si no saps a qui t'adreces, si no saps qui compra o qui es menja el teu producte o el teu servei, doncs no arribaràs enlloc. Hem de mirar d'innovar, hem de mirar de reforçar la nostra posició als mercats i hem de tenir la formació o la capacitació adequada per fer tot això. I a més, com a grup, com a col·lectiu, sobretot pel que impliqui exportar, però per créixer, per donar-li certa força al clúster, vam decidir que la visibilitat i el posicionament del clúster era una cosa important. De manera que això és el meu pla de treball quan m'he incorporat, tot això es tradueix, doncs, poden fer moltes gràfiques, aquí cadascun farà la que més li agradi, però bàsicament ens guiem per uns indicadors, com és ara anar fent projectes, anar fent actuacions, que la gent es reuneixi i que vagin sortint projectes d'aquests que es consideren prioritaris o que recolzen les línies prioritàries. I com a qualsevol organització hi ha un seguit d'indicadors que al final es tradueixen en què anem fent això. S'incorpora el Cluster Manager, un servidor, fem un estudi de tendències, primer pas. Agafem a uns especialistes i ens dediquem a estudiar com són les famílies, com són els nens, què els interessa, què no els interessa, a contestar preguntes d'aquestes que la gent contesta, però no tenen ni punyetera idea. A partir de quina edat un nano ha de tenir un mòbil? Compreu l'estudi de Kids Cluster. 14. Tens paradet aquí fora? No cal. Però us vull dir, hi ha un munt de coses que tenim una idea genèrica i més, i després no es mesura. El que no es mesura no existeix, i amb el que no existeix no en pots fer res. És un drama de moltes companyies i molts sectors. Fem un estudi, visió estratègica, com és el mercat, com és la gent. I els hem començat a preguntar què us interessa, de què voleu parlar, quina línia de negoci és important. Ens van dir les televisions, els canals temàtics, per on evolucionaran, com seran, com no seran, tal. Vinga, excusa, agafem els nens de TV3, que per això són socis, la seu gratis, i vinga, fem una jornada temàtica, ens portem els de Televisió Espanyola, els de Telecinco, aquell, l'altre. I bueno, vam fer una jornada temàtica molt interessant, amb unes quantes conclusions, també bastant interessants, i vam començar a parlar de negocis, entre uns i altres. I el focus, quan comencem a treballar, és aquest. En el cas del Cluster Manager, doncs el que et passa mateix, anem a conèixer-los a tots, a saber com funcionen, però anem a captar de nous i anem a generar oportunitats de negocis. És d'aquestes coses que a qualsevol Cluster Manager li preocupa, anem a mirar que es facin nous negocis. I aquest any el focus és aquest, buscar nous socis i cercar oportunitats de negoci. I això ho fem bé fent jornades temàtiques, com ara com finançar projectes d'investigació i desenvolupament i innovació, com gestionar les llicències, ho vam fer la setmana passada aquí a Barcelona. Ara a principis de juny fem una sobre xarxes socials i nens i marques, alguna sessió de networking, l'estudi que us deia, un altre en curs sobre tecnologia i aprenentatge, tenim dos projectes molt macos sobre continguts digitals per l'aprenentatge i un altre sobre viatges en família. És a dir, comences a aplegar el coneixement d'uns i altres i surten idees de negoci. Però sobretot és que parlen entre ells i es fan companys de viatge que són nous, no s'havien format fins a aquell moment. I mirem de reforçar el posicionament als mercats. Per exemple, la gent del clúster, al Festival de la Infància d'enguany, tindran un espai diferent, faran les coses d'una manera nova. No està malament que un festival, són socis meus, però fa 40 anys que fan el mateix, vull dir que ja està bé, segur que us truquen algú de vosaltres. Farem un fòrum educatiu, estem parlant amb els nois de Caprabo sobre un lineal de productes infantils a gran distribució, del capdavall hi ha un seguit de projectes, d'activitats en línia amb el pla estratègic que ens van dir les empreses que estem posant en marxa. I la manera de treballar és com fan una mica les escoles de negoci. Sabeu el que deia el Josep Pla, no? I deia, i això qui ho paga? Comencem a pensar en qualsevol proposta de valor i la primera pregunta, això qui ho paga? I bueno, fem com a les escoles de negoci, el client, com arribem, quina relació, com entren els quartos, després què s'ha de fer, tal. Això és el principi de qualsevol reunió que tenim, de qualsevol projecte, de qualsevol idea més o menys brillant que surt. Aquesta setmana m'ha bellugat una mica, però bàsicament el que volem a qualsevol reunió, a qualsevol iniciativa que emprenem al clúster és aquesta. Primer, que comparteixin entre ells visió estratègica i coneixement. El tema de l'estudi és una tonteria, és un estudi que val 50 o 60.000 euros, però com que el paguen entre 30 i a més resulta que és estratègic i té utilitat, li demanes quartos a l'administració si te'ls dona perfecte i et paga una part, i si no, continua costant una misèria a cadascun. No, és que és així de fàcil, i després els hi vens. Després vas a veure el de Pan Rico i et diu, coi, és que aquest estudi estàs venent molt barat, ho diu, pari, clar, estàs pagant 50.000 euros per un estudi cada any, perquè és del que vius, no?, i d'aquest coneixement. Doncs això s'està traslladant a altres companyies. Cluster ja serveix només per això, que les empreses comparteixin visió estratègica i coneixement. Però després es tracta de construir. Quan parlem de construir, ara us posaré alguns companys de viatge bastant sexis que apareixen, això a 360 graus, que diem els pijos darrerament, però és que és això, fas una visió una mica global del que té coneixement de mercat, el que sap de tecnologia, el que sap d'aprovisionament, el que sap de mètode. Posem-nos tots plats, però parlem de negocis. Qualsevol reunió, qualsevol projecte que es desenvolupa és per guanyar diners. La gran excusa metafísica que ajuda a suportar els majors tedis, guanyar diners. Doncs això és el que fem. Mira, ho vam fer els nois de l'Hospital de Sant Joan de Déu amb els de Miquel Rius. Aquest és un projecte que, de fet, va sortir al principi de conformar-se al clúster i de més. Pateixo molt reconeixent això, però els Miquel Rius encara no són socis, els de l'hospital sí. Però, bàsicament, mira què han inventat, mira quina gran idea, el motxilero i el de les esquenes. N'hi ha un que sap de cosir motxilles, de fer motxilles, sap on es compra la tela, com es cus, com tot. I l'altre té la mà trencada de curar nanos que tenen l'esquena torta o que la podrien tenir un dia. És allò que quan veus el projecte ja acabat, dius, clar, com no se li havia acudit abans? Potser perquè no s'havien trobat el cafè. El cafè. I aquests? Els de l'Esca Elèctric. Aquest és el president, vull dir, tampoc puc fer massa conya, però bueno. Aquí pot ser, també. Però mira això, que curiós, que els escalèstrics ja sabeu què fan, no? Doncs té tot el sentit, no? Jo de la samarreta, la gorra i demés. I aleshores un dia aquest deia, no, doncs nosaltres de fer gorres i samarretes no en sabem, ni en volem saber, vull dir, ja tinc la vida prou complicada, no vull. I aleshores ve l'altre, que és una editorial vinculada a una organització religiosa de tota la vida i demés, i diu, coi, però podem fer un negoci amb això de les llicències? I es dediquen al negoci del licensing, i són agents de llicència. I són els agents d'Escalèstric que al final fan que tinguem una gorra d'Escalèstric o una samarreta o el que sigui. Això és negoci? Sí, negoci. S'han barrejat aquests per tirar endavant quelcom que abans no existia, i hi havia gent que ho demanava. Nosaltres anem treballant i anem fent projectes. Això és un exemple del la primera diapo del PowerPoint d'una reunió. Vam decidir que hi havia una línia que era continguts digitals per l'aprenentatge. Vam fer un brainstorming amb les empreses, van venir 20 o 25, vam començar a discutir, van dir moltes bestieses, altres no tant, i de les més grosses o de les menys grosses, no ho sé, el cas és que al final van sortir dues idees. Projecte microorganismes i projecte relat participatiu. Ho deixo a la vostra imaginació perquè ara tampoc us explicaré tot el projecte, perquè és un toston. Però el cas és que aquestes empreses s'hi han implicat. Aquestes. potser els coneixeu alguns, no? Vull dir, TV3, una empresa d'estudis de mercat, els AERMES editora, bueno, Castellnou Edicions, Somnins, una empresa petita, que deixarà de ser aviat, Espais Telemàtics, la Factoria d'Imatges, potser coneixeu algun d'aquests, l'Hospital de Sant Joan de Déu. De fet, haig de parlar amb vosaltres també, perquè hauríem de parlar si l'Institut de les Indústries Culturals i té alguna cosa a fer aquí. Aquí teníem una reflexió i és la mena de cosa transversal que us volia traslladar. Podem entendre la cultura, el negoci de la cultura catalana, l'activitat de la cultura catalana, que té un compte d'explotació emocional, més o menys important per vosaltres, pels clients, per qui sigui. La podem entendre per ser, però la podem entendre com un vehicle. Aquestes empreses n'hi ha unes quantes que l'entenen com un vehicle. No farien el que fan si no posen català, per exemple, per ser molt directe i molt concís. Si fem servir la cultura com una eina, com un canal per fer negocis, aquests sí que tenen compte d'explotació econòmica. Aquests sí que tenen compte d'explotació econòmica. És per això que una reflexionada per aquí, no? En quin sentit l'organisme que parla de cultura a Catalunya o les empreses que es dediquen a la cultura potser alguna vegada poden pensar en que la seva essència són peces d'un producte final o d'un negoci. Bueno, continuem treballant amb altres línies de negoci, el Festival de l'Infància, com us deia, viatjar en família, aquest pot sortir una cosa bastant sexy, i anem barrejant empreses com aquestes, una agència de viatges, un animador sociocultural, l'editor, que a més té una part d'edició digital i de més, que tenen bastant a dir. Que fem els de Caprabo i parlem d'un lineal de productes infantils, i els del Donut i els de les llibretes diuen que els interessa, ja veurem què en surt de tot això. Aquí hi ha molt de posar en comú empreses que entenen com és el client, com és el comprador, què passa al punt de venda, que és on es fan els diners. Estan en converses molt interessants, molt enriquidores. Sabeu què passa quan es barreja un botiguer i un fabricant? Això la Marta segur que ho té per la mà, vull dir, resulta que s'avorreixen una mica. El botiguer vol parlar de botigues, de flux de gent, de compradors i tal. I el fabricant vol parlar del seu producte, del seu fuet i tal. I no s'acaben d'entendre. El dia que el del fuet domina de botigues, el de la botiga entén el fuet, la categoria de producte i tal, es fan grans negocis. Mirarem de fer això. I per acabar, us volia dir que la base de tot això és l'orientació al mercat, en el nostre cas. No necessàriament ha de ser tots, però nosaltres entenem que l'orientació al mercat és clau. Com us deia, vam fer un estudi que el que volia era comprendre com és el mercat infantil, quines tendències n'hi ha i fer una mica foto de futur, què passarà d'aquí 5 o 10 anys i quines oportunitats d'innovació en tenim. I això és el que hem compartit amb les empreses, com qualsevol estudi, hi ha una part qualitativa, com són els pares, els nens, que els motiva, quines són les tendències, per sectors, sempre, qualsevol cosa, al final, a què afecta, a quins negocis, d'on es poden fer diners o on es poden fer productes o serveis. I l'anàlisi, evidentment, quantitativa, com són les cases i en què es gasten els quartos i com se'ls gasten i què prioritzen i tot això. I a partir d'aquí surten unes oportunitats d'innovació. Sempre, qualsevol activitat que fa el clúster, en el nostre cas, acaba en... I ara quina oportunitat de negoci tenim? Quan parlem d'activitats de prospecció, d'anàlisi de mercat, d'estudis. Vull dir, un estudi per tenir una foto, no. Fem l'estudi, fem una foto i a partir d'aquí discutim de... I ara què fem amb tot això? Quin negoci podria sortir? És la manera. En definitiva, el que mirem és que els avantatges que tenen les companyies, aquests socis que us he presentat, aquests 38 que tenim ara, doncs d'alguna manera articular i potenciar tot allò que sap fer cadascun i a partir d'aquí promoure la creació de valor. En principi, hauria de guanyar tothom. Les empreses que s'agrupen en un clúster o que treballen plegats, que comparteixen coneixement, al final tenen més múscul, tenen més eines per tirar endavant. L'administració guanya en punteria. Aquest home, el que us estava explicant, és que l'han d'encertar. Si recolzen amb els nostres diners, mireu la vostra declaració de renta del que heu pagat l'any passat, aquests diners, després li han de donar aquell o aquell. Qui dels dos? L'han d'encertar. Tenen un compromís ètic, però tenen un imperatiu econòmic, l'han d'encertar amb el que fan. Si en comptes d'ajudar una empresa espavilada, ajudes un sector, ajudes algú que està fent bé les coses, serà més fàcil que ho encertis. I d'aquesta manera, doncs, el que volem és que l'economia guanyi resultats i crea una mica de riquesa de feina que D'això es tracta i per això estem.